Informar i formar és fonamental quan els pares tenen dubtes sobre vacunar els seus fills. Precisament a aquest punt s'ha centrat bona part del taller sobre actualització de vacunes per a infermeria pediàtrica. Pues Normalment el eh, que hem de fer és informar, informar en què consiste una vacuna, quals eh, són els beneficis i quales són les malalties que volem prevenir amb aquesta sèrie de vacunes. tenemos que decirles un poco eh, cuántos pinchazos le vamos a poner y cuáles son los efectos secundarios que pueden esperar en, esos, en ese día o en los días siguientes eh, a propósito de las vacunas y cómo controlarlos. La mayoría hoy día opta por vacunar a sus hijos. Eh, yo creo que todos los padres quieren lo mejor para sus hijos y a veces cuando tienen dudas, normalmente es por eso, pues por alguna creencia o algún, alguna cosa que han oído, eh, yo creo que de lo que se trata es de... No sé, saber entrar con ello, hablar y, sobre todo, informar. Amb exemples històrics de malalties ja desaparegudes gràcies a la vacunació, com per exemple la polio, els exponents han destacat la importància actual de continuar el procés de vacunació per tal d'erradicar altres malalties com la pneumocòcica, el rotavirus o la varicela. Es que en el momento que se adquiere eh, cobertura, es decir, que hay mucha gente que se vacuna, entonces la, el, ya la enfermedad empieza a desaparecer hasta que llega un momento en que desaparece. El tema de la viruela es que hasta hace, hasta hace cuatro días, que fue en el año 79-80, cuando se erradicó del mundo. El taller s'ha dividit en dos parts. Una part teòrica dedicada a orientar els pares en la vacunació, amb consells i recomanacions dels seus beneficis. I una altra amb el taller interactiu sobre la justificació de la vacunació front les malalties.